Vivim en un món hiperconnectat en el qual des de les grans potències fins als municipis més petits, les empreses i els individus generem impactes que repercuteixen sobre persones que viuen en altres llocs del planeta i, al mateix temps, som receptors d'una sèrie de desafiaments globals que tenen un clar impacte local. Davant d'aquest escenari, el nostre compromís col·lectiu de lluitar contra la pobresa i promoure el desenvolupament internacional ha d'incloure necessàriament la responsabilitat de no generar efectes negatius a la resta del món i especialment als països més vulnerables. Fa dècades que existeix la coherència de polítiques per al desenvolupament, una eina política que ens ajuda a alinear la faceta local de qualsevol política pública amb els nostres objectius i principis de cooperació internacional en el moment de dissenyar-la, implementar-la i avaluar-la. Per què és tan important l'enfocament de la coherència de polítiques per al desenvolupament? En primer lloc, perquè com ens indica l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible, l'única manera d'abordar les causes estructurals dels grans reptes globals és mitjançant una resposta integral que combini mesures econòmiques, socials i ambientals orientades als objectius de desenvolupament. En segon lloc, perquè en un món tan interdependent, el desenvolupament serà per a tots els països i regions i des de totes les perspectives o no ho serà per ningú. Promoure el desenvolupament és com fer un cub de Rubik. Mai ho aconseguirem si no resolem al mateix temps totes les seves cares, l'econòmica, la social, la mediambiental i la de governança, però també la local i la internacional, la d'ara i la de les futures generacions. Els governs locals poden fer molt per allò que és global des de les seves pròpies competències. És necessari promoure una compra pública responsable que no afavoreixi empreses que violen drets humans. Impulsar l'educació com un instrument per crear una ciutadania informada i conscient de les interrelacions globals. O promoure polítiques d'inserció laboral en condicions d'equitat per a la població migrant i afavorir l'enviament de remeses. Però per aconseguir-ho, cal un lideratge polític i una presa de consciència real sobre els efectes de les polítiques locals a la resta de territoris. Una coordinació entre les diverses àrees de govern, convertint la cooperació descentralitzada en una política palanca capaç de fer avançar la resta de polítiques. Pensar en perspectiva de llarg termini i teixir aliances amb altres governs, amb universitats, amb la societat civil i amb el sector privat. La coherència de polítiques pel desenvolupament és una eina que pot ajudar-nos a repensar i reconfigurar els nostres pobles i ciutats per crear un context favorable per al desenvolupament sostenible i contribuir a generar aliances i una ciutadania conscient i compromesa amb la justícia global.